Tu t'imagines, Sergi, per exemple, a veure, una paella de Castelló, de Castelló de la Serra Espadà, per exemple, que se fan paelles molt bones, tio. Que la paella, la paella no és només valenciana. La paella no és de l'Horta de València, de l'Horta Sud, de l'Horta... No. La tenim en tot el territori. La paella és un articulador del territori, un articulador de les persones i de la cultura. Tu t'imagines això? És a dir, una paella de la Serra Espadà, una paella d'Alacant de no sé on, una paella de València o simplement de la província de València, una paella de Alzira, de la Safor, de la Ribera, de Meliana, de tal, no? De tot allò. T'imagines això? Mira, això és un projecte molt bonic. No! I jo crec això és un projecte, de veres? Hauríem de ficar-ho en valor tot el que estàs dient, Joan, a veure, perquè fer les paelles de les comarques un cap de setmana a la ciutat de València... Espera, perquè anem a parlar ja en la gent. Ara el poso jo un WhatsApp, que és el que tinc ara... Ja està. Ja he parlat en qui tinc que parlar per a veure si fem alguna coseta. Bé, això... Del tros al plat i impulsar tot allò, a veure. Això seria bonico, seria una gran festa i fiques en valor totes les comarques, que són 33 comarques a la Comunitat Valenciana. I ficar 33 comarques dins d'un punt neuràlgic, com és la plaça de l'Ajuntament de València... Pot ser la plaça de l'Ajuntament o pot ser... On siga, la plaça de Baus, on siga, però bueno, que estiga tota la festa concentrada... Tu saps. Això és ficar-se... És que el que ens mola als valencians i a les valencianes és la festa, però la unió de les persones, no? El que no ens agrada gens res és tu per aquesta banda, jo per aquesta banda... No, tots junts. Exactament. Vosaltres no veu l'ofrenda de les falles, tots junts per ahir, no? Tots junts, l'any passat, este any no. Este any no, però jo crec que és per això, no? És tot això, no? Jo crec que tens raó. Hauríem d'estar tots junts, com has dit tu, en el tema de l'ofrena, per què no la paella? En l'arròs, en la cultura que tenim i la tradició d'aquest producte tan típic i tan nostre que ho tenim en el nostre ADN. Hauríem de treballar tots junts en una globalització comú i això seria molt bonico. Malauradament crec jo que hi ha que polir un poc... Hi ha treball. Hi ha que treball, sí. Tu saps, vosaltres sabeu, hi ha treball, no? Però jo crec que anirem per ahí. Ese és el camí de Del Tros al Plat. És el camí de València Turisme, és el camí del turisme de tota la comunitat, no? Al fin i al cap. I és el turisme que jo porte i que jo estic divulgant allà per on vaig, no?